Avui amb nosaltres el gran mestre Fernando Peralta, amb una de les seves masterclass habituals. El Manel Arellano ens porta uns quants estris per treballar dins la classe dels escacs. Ens farà una mica d'exposició de tot aquest material. I un servidor amb un parell de rebel·lions. Programa número 70, això és el 8x8. Hola, Fernando. Hola, Manel, què tal? Com esteu? Bona tarda. Fernando, abans de que ens posis tu tota l'exposició de la teva masterclass, com a expert en la matèria, la resolució de problemes de mat amb 2 i mat amb 3, o mat amb les jugades que siguin, que hi ha molts llibres i hi ha moltes revistes, ajuden a millorar el nivell de joc? Yo creo que sí, creo que resolver ejercicios, aunque sea en pocas jugadas, y resolver una gran cantidad de estos ejercicios es importante para mejorar. Saps per què t'ho pregunto? Perquè com que quan estàs fent una partida, clar, no et diuen exactament si aquí tens mat amb 2 o mat amb 3. Clar, en un problema ja et diuen aquí hi ha mat amb 2 o és mat amb 3. Es verdad, es muchísimo más difícil, pero cuando uno se acostumbra a resolver muchos problemas, entonces lo que hace es asimilar unos patrones y entonces en la partida es más fácil detectar cuándo podría haber una solución de ese estilo. Entonces uno trata de buscarla, ¿no? O sigui que està bé que resolguin aquests problemes. Sí, hay muchas maneras de entrenar, pero creo que es válido. És vàlid, és vàlid. Després una altra cosa, molts mestres i molts professors, i també autors de llibres, dins de l'aprenentatge dels escacs, ens diuen que s'ha de començar aprenent finals, després mig joc i després obertures. És a dir, tot al revés del que és l'ordre que té una partida, obertures, mig joc i finals. Comparteixes aquesta opinió? Creo que sí, en líneas generales sí, especialmente en un nivel muy bajo, ¿no? Nosotros siempre tenemos que comenzar a enseñar a jugar al ajedrez. Lo primero que hacemos cuando enseñamos el jaque mate, cuando ya todos saben los movimientos de las piezas, es enseñar los mates básicos, ¿no? Es decir, los mates con muy poquitas piezas, como dar mate con dama, con 2 torres. Y después de ahí pasar a los finales básicos también es importante. Ahora bien, cuando el jugador tiene un nivel, es importante que sepa algo de apertura porque no puede salir siempre mal parado en las partidas. Saps per què t'ho diuen? Perquè diuen que si guanyes un peó en l'obertura o en el mig joc, si aquest peó l'arrastres fins al final i no saps com guanyar amb aquell peó de més, clar, diuen que tota la partida ha sigut inútil, no? Perquè clar, portes un peó i en canvi no saps com guanyar amb aquell peó en posicions que són guanyadores, vull dir, no? Sí, sí, sí. Yo creo que los conocimientos en los finales son muy importantes y las aperturas, bueno, es conocimiento que solamente aprovechamos si entramos en esa variante, pero el de los finales nos puede ayudar bueno, casi siempre, no solo cuando llegamos al final, sino también cuando tenemos que pensar si jugar un final o no, y nos ayuda para elegir qué cambio de piezas tenemos que hacer. Està también. molt bé. Bueno, Fernando, tens a la teva disposició quan vulguis. Sí, con tu permiso. I ens diràs a veure què ens portes avui. Sí, hoy quería comentar una partida que se jugó en el torneo, en el London Chess Classic, que es uno de los torneos más importantes que hay en la actualidad. Terminó este 12 de diciembre. El torneo lo ganó Caruana, ¿sí? Fabiano Caruana, este jugador italiano, nacionalizado norteamericano. Empatado en puntos con Jan Nepomniachtchi, però la partida que traje és... Si em permets, abans de començar, que a mi m'agrada sempre fer una valoració de la posició que ens poses, jo d'entrada, per la situació de les torres, per la situació de la dama, de l'alfil aquest que està a H7, jo escolliria una mica millor les negres. És així? Creo que más o menos está equilibrado, Més o menys, pero Més o menys, vale. Sí me parece que el blanco tiene que tener un poquito de cuidado ahora. Vale. Así que tu valoración está bastante bien. Juga amb blanques. Juegan blancas. Y con blancas jugó Magnus Carlsen, que quedó tercero en el torneo, ¿sí? Y con negras Nepomniachtchi. Y esta partida me llamó la atención porque contiene un error muy grave de Carlsen,
que no estamos acostumbrados a ver, ¿no? Entonces por eso lo quería compartir. También me tomo esta licencia porque en este programa mostramos varias partidas que Carlsen ganó, ¿sí? Entonces creo que podemos permitirnos mostrar esta donde jugó muy mal, ¿no? En la presente posición el blanco tiene un peón de más, pero las negras están atacando tanto el peón de C4 como el peón de D4, ¿sí? Los dos peones centrales. Entonces el blanco no es capaz de defender estos dos peones, tiene que entregar uno de ellos, ¿no? Y se llega a una posición más o menos de equilibrio, ¿no? Sin embargo, eligió jugar C5, que ataca el caballo de las negras y da origen a unas complicaciones y a una secuencia de varias jugadas forzadas, pero omitió un detalle que es fundamental. Vamos a verlo. Las negras jugaron torre por C5, ¿sí? Entonces, el blanco capturó en C5. Esto estaba calculado por Carlsen, ¿no? Y la idea de las negras, naturalmente, es jugar ahora dama por A1, ¿sí? Que además es jaque, ¿sí? Bueno, las blancas jugaron rey H2, es decir, hicieron un cambio de piezas, ¿no? Y ahora siguió dama por A5. Y las blancas, claro, ahora podrían capturar el caballo de las negras y tendrían un peón de menos, ¿sí? Es decir, no habrían hecho ningún negocio con este cambio de piezas y tendrían que luchar por el empate con muy buenas opciones de conseguirlo. Pero el campeón del mundo, en lugar de repasar, ¿no? Y ver si había cometido algún error en el cálculo, se decidió a jugar rápidamente la jugada que había pensado de antemano, que es dama C6, ¿sí? Esta era la clave de esta secuencia de jugadas. Y la idea es que con este movimiento estamos atacando la torre de las negras y además atacando el caballo. Y entonces, una vez que capturemos este caballo con peón por B6, tendríamos un fuerte peón pasado, ¿no? Pero ahora el negro tiene una jugada que se escapó totalmente del cálculo del campeón del mundo. La jugada es la siguiente: dama A4, que es una jugada muy fácil de omitir de antemano, porque cuando comenzó toda esta secuencia de jugadas había un peón en D4, ¿verdad? Entonces, lo que es difícil de percibir es que la dama, con este movimiento, está atacando además el alfil de F4 de las blancas, que además lo estaría capturando con jaque, ¿no? Entonces, esto fuerza al blanco a cambiar damas. Y ahora, mucho peor que antes, en lugar de un peón de menos, tenemos una pieza de menos, ¿no? Un caballo de menos. Así que bueno, la partida continuó un par de movimientos. Las blancas intentaron coronar el peón pasado, pero la casilla de coronación está muy bien controlada por las piezas de las negras, por lo tanto abandonó la partida en este momento, ¿sí? O sea que la jugada clave y la jugada magistral es la de dama A4, ¿no? Dama A4, eso es lo que omitió el campeón del mundo, y también nos deja una pequeña enseñanza que es cuando calculamos una variante larga debemos repasar y tener cuidado porque siempre puede haber algún detalle que omitimos. Molt bé, Fernando. Ja pots col·locar-te en el teu seient i ara és el torn del Manel amb la seva secció veus habitual. Tu ja diràs què és el que ens portes avui, aquests estris, tots aquests materials, perquè això és molt instructiu, perquè la veritat és que són material que utilitzen els classes d'escacs i que vulguis o no vulguis és una motivació també pels nens. No necessàriament tot té que ser a la classe tot escacs, sinó que hi ha vegades que són jocs addicionals que fa que els nanos també s'emocionin amb això, no? Digues. Bueno, aquí veieu que tinc muntat la paradeta amb diverses eines, que jo les treballo, però abans volia fer un petit comentari d'una cosa que ha passat l'última setmana, aquests dies de festiu. S'ha posat, hi ha hagut una competició d'un motor d'escacs que es diu Alfa 0, que l'han enfrontat amb un altre motor, el Sofnik 1000, que és un motor d'escacs, que es diu Alfa 1, que l'han enfrontat amb un altre motor, el Sofnik 1000, que és un motor d'escacs, que es diu Alfa 2, que l'han enfrontat amb un altre motor, el Sofnik 1000, que és un motor d'escacs, que es diu Alfa 3, que l'han enfrontat amb un altre motor, el Sofnik 1000, que és un motor d'escacs, que es diu Alfa 4,
perdó, la traducció sí, el número 8, que és un dels motors més importants, amb el Houdini, també està el Fritz, el Ripka, o sigui, hi ha uns quants, però sobretot aquest, el Stovnik, és un dels millors. I el van fer jugar 100 partides, i d'aquestes 100 partides, aquest nou motor, que li diuen que té una intel·ligència artificial, va guanyar 28 i 72 taules, no va perdre ninguna. I d'aquestes 28, 25 van ser en blanques i 3 en negres. S'està parlant molt pel Facebook que si això és una publicitat, si l'altre motor no estava suficientment preparat per fer això, uns mecanismes tècnics, però jo he mirat unes quantes partides i jugues molt estrany, perquè estàs jugant d'una forma que no sembla humana. Primer, normalment a un motor li posen milions de partides, ho té allà i com que va tan ràpid processant, valora més ràpid que un humà, moltíssim més ràpid que un humà. Aquesta nova màquina, aquest nou motor, li van posar les normes de com es juga als escacs i ella mateixa anava aprenent. O sigui, sense tindre una base de dades. I això és estrany. He vist, per exemple, unes entregues que fa sobretot una partida, un alfil G5, deixant-se menjar l'alfil, torres D6, F6, dama H6, quan normalment nosaltres diem que les torres tenen que anar per la primera fila o per la vuitena, doncs llança les torres endavant, té material de menys i sacrifica una qualitat. O sigui, unes cosetes d'aquestes que més endavant potser posem alguna partida o sentirem parlar de si això ha sigut un muntatge o no ha sigut un muntatge, però realment han sigut unes partides molt estranyes. Així és, quina és la diferència entre els motors d'abans, aquests que tenien totes les bases de dades aquí sense? Que aquesta màquina, els algoritmos, això, els aprèn sol. O sigui, no té una base de dades. Li posen això i ell en comença a fer coses. Perquè prèviament suposo que ja li han ensenyat totes les normes dels escacs en moviment. Sí, però solament les normes dels escacs. En canvi, els altres, a part de tindre les normes dels escacs, tenen milions de posicions. Llavors, amb aquestes estan buscant les milions de posicions què va passar, quina va ser la millor jugada i funciona. Aquest no, aquest Alpha Zero, no. També hi havia un, em sembla que es diu Alpha Zero Go, que també l'hem fet amb el Go i també és un monstre guanyant. Guanya tothom. Però ja ho veurem. Això parlarem una mica més endavant, perquè ha sigut solament una cosa que vaig llançant jo. I ara parlaré de les meves eines. Jo estic ara últimament fent més classes en horari lectiu que no extraescolars. I en horari lectiu què trobes? Que tens que tots els nens els agradi o no els agradi escacs. Allà no pot ser una variant. Jo no puc, primer, ensenyar coses d'aquestes, ensenyar la siciliana variante dragón, la Nactor, el que sigui. Perquè els nanos, als 10 minuts de jo anar xerrant allà, ja estan desconnectats. La meva idea de tot això que us ensenyaré avui, i com que encara tinc més, la setmana que ve continuaré, és que els nens, nenes, s'aficionin a aquest joc. A base de què? D'uns altres jocs. O sigui, jo intento que els agradi els escacs, que no me l'abandonen, escacs, no sé què, no, escacs, i aquest joc. I quan això els tinc ja una mica lligats, vaig apartant aquests jocs i em centro amb els escacs. Les obertures, el centre, l'enroc, columnes, les torres, qualitat, totes aquestes coses. Però si abans jo no els he centrat aquí, per molt que li expliqui l'enroc, no fan enroc. Per molt que els digui que el cavall no té que anar al cantó, doncs el cavall apareix als cantons i es queda tota la partida aquí. Per molt que digui que tenen que activar les peces, sobretot al flanc de dama, sempre hi ha la torre, cavall, alfil. Doncs comencem amb la primera cosa. La primera cosa que em vaig trobar, i aquí és més fàcil de fer perquè les peces les tenim molt grans, tothom vol jugar amb blanques. No sé què passa, però tothom vol jugar amb blanques. Ja tenim la primera disputa. Blanques, blanques, un s'agafa aquí, que no, la plorant, ja tinc lío. Clar, si posem així, imagina les meves mans, que són més grans, les donem petit, clar, comptar per les peces. Doncs clar, blanques ja es veu. Això se'm va ocórrer fer la primera tonteria. Tu per què creus, Manel, que tothom s'hi vol jugar amb blanques? No ho sé. Perquè són les blanques les que juguen primer? No ho sé. Perquè és veritat que sí és cert que m'he trobat amb que també tots els nens volen jugar amb blanques. I jo, abans de tindre aquestes coses que us ensenyaré ara, deia el que jugava en negres, si guanyava tenia un punt més, o si no també els diria, escolta'm, juguen negres perquè com que ell farà la primera jugada és més fàcil que s'equivoqui primer.
algú colava i algú no colava. I sempre blanques. Però Sempre blanques, sí, aquella sí, història. sí, sí. Pues bueno, 2 pals, que això venen a lo que era abans un todo a 100, ara quasi todo a €1, o si no, gelats. Teniu aquí. Hasta un nen de 6 anys, amb el seu dit petit, el tapa. Escull negres o escull blanques. Ja tenim la primera cosa. Pals de color o pals d'una altra forma, perquè ja al final ja volen color aquest o groc i tal. Primera cosa per detectar qui juga blanques o negres. Una altra cosa, estem acostumats ara als sorteus de la Champions. Doncs una boleta. Venen aquí, agafen la boleta sense mirar, treuen un paperet. Li ha tocat el negre o l'ha tocat el blanc. Això estan enganxats. Manel, has portat la bola? Sí. Has portat los palos? Això els diuen els palos. Sí, portat els palos. Bueno, ja estem aquí. Només per escollir una cosa o l'altra estan ja lligats. Sí. I ara jo, clar, cada vegada la maleta em pesa més, perquè tinc que vindre amb palos, amb això... Piedra, paper o tijera. Piedra, paper o tijera. Dic, ostres, piedra, paper o tijera, no sé què. Doncs ja està. No sé si d'aquí ho veureu, ho agafaré una mica més així. El taulell guanya el rei guanya la dama i la dama guanya el taulell. Doncs el que guanyi 5 escull color. Ja veus els nanos, piedra, paper, tijera, 1, 2, 3, bom, ala, 1, o sigui, bum, tot això que estàs parlant només és per començar la partida. Sí, això és per començar la partida. O sigui, que imagineu-vos a vosaltres només per començar. Hi ha alguns que ja volen blanques negres, aquells ja van sols. Però en tinc uns quants que estan aquí, uns amb això, perquè també ens passa que si sol porto això, tothom vol fer això. Doncs té això o això. Ja no hi ha tantes pelees. Bé, ara una altra cosa, cartes. Aquest joc, que el fem servir a l'Escola de Cartes de Barcelona, ja fa unes bastantes temporades, la Bel i jo vam fer un petit exemple aquí, vam com anava. Primer, per jugar en cartes, tenim que fer uns 4 o 5 moviments, perquè ens sortirà una carta, per exemple, jo tinc que moure no la peça que jo vulgui, sinó la que em diu la carta. Per exemple, aquí he agafat, no sé si es veu bé, hi ha un peó, una torre. Evidentment, si no hem fet jugades i ens surt un alfil, no podrà jugar perquè l'alfil està quiet. La torre no es pot moure, la dama no es pot moure. Doncs en comencem a fer unes quantes jugades. Aquí, aleatòries, Cavall, cavall. No fa falta aquí que sigui una apertura. Posem aquí. Solament per poder posar en marxa en moviment les peces. Diuen que són 4 jugades, que s'han de fer? 4, 3, 5... 4 blanques, 4 negres, i aleshores es comença. No hi ha una regla encara. Podíem crear una regla. 4 jugades, 3 o 5. El motiu de les jugades és perquè pugui moure una torre, pugui moure les peces i tal. Per exemple, torre i peó, doncs blanques, o mouen una torre o mouen un peó. Li tocaria a l'altre? Vale, poso la torre. Peó, cavall, alfil, la que siguessi. Dama o alfil, peó. I hi ha una, que és un pájaro loco, que aquesta la fem servir de comodín. És a dir, si a mi em surt aquesta, puc moure l'alfil, el cavall, la torre, el rei, la peça que vulgui. Aquí també hi ha formes de com s'acaba aquesta partida. Normalment fem que el que mata el rei guanya. Els dic sempre, matar el rei quan juguem en cartes. Quan juguem normal, el rei no es mata. Però com que estan acostumats a matar el rei, doncs val que matin el rei. Quan siguin una mica més gran, el segarà això i els diuen que el rei, sobretot, no es mata. Després, amb aquestes cartes, això és una altra cosa que se'n va córrer més endavant, doncs les podem posar així, estirades totes, i aquí tenim un memory, que els hi serveix, perquè recordeu que jo estic en horari lectiu, aquí, on estava? Estic exercitant la memòria dels nens. A través de quines eines? Peces d'escacs, cartes d'escacs. Però no és un extraescolar, que també funciona l'extraescolar, sinó jo estic en un col·legi que volen que els escacs serveixi pels nens i nenes treballin el cap, perquè els ajudi en matemàtica, els ajudi a unes altres coses. Doncs un altre memory. Ja tinc, mira, present, sense voler, tinc 2 cartes igual, vale, doncs un, i així continuem. Una altra cosa. Tothom sap el que és un dominó. Tothom sap... Són coses que estan al mercat, tot això m'ho he fet jo, no està comprant ni res. Un dominó normal, fitxes, i aquí aprofito, que després ho tornaré a dir, nens, nenes, espectadors, això és una fitxa. Això és igual que això? No, oi? Doncs per què li diem fitxa, això? Perdó. Fitxa, peça. És igual? No.
Diuen que una imatge val més que 1.000 paraules. Aviam si ara amb això aconseguim que 4 persones això li diguin peça. Vale. Doncs un dominó. Doncs tenim un dominó en peces d'escacs. Que això es pot jugar de dues formes, igual que les cartes. Una, com una partida de dominó normal, cavall, cavall, torre, torre, anem posant el doble i tal. O un altre invent, perquè tots són coses que se'n van ocorrint a base d'experiències, posem les peces, les fitxes aquí, aixeco una i en surt, no sé, ara no es veu, no m'estan enfocant a la peça, a la fitxa, dama o torre. Doncs se'l poden moure dama o torre. No poden moure el rei, no poden moure un peó. I si surt, aquesta és la que val més, que són 2 taulells, un doble, el taulell fem servir com comodín. Doncs puc moure 2 peces que vulgui. 2 vegades la torre, 2 vegades el peó, una vegada el rei i un cavall, l'altra. Cada vegada que en surti una fitxa, perquè veus aquí en surt peces, i això són fitxes, una fitxa doble, puc moure 2 vegades la peça d'escacs, la figura d'escacs que et surt. I això també estan encantats. I a base d'aquí també els hi vas dient, veus, això sí, però la columna, les torres... O sigui, m'aprofito d'aquestes eines per després anar incorporant els escacs que puguin anar a un club, puguin anar jugant, es federin o es llancin. Jo intento il·lusionar, no que se me'n vagin. No que estiguin allà xerrant i 2 estiguin allà canviant cromos d'aquests del Pokémon, o un estigui dormint, o el que sigui. Mentre està així, i amb tot aquest liu que jo tinc allà sempre posat, escolta'm, l'hora a mi se'm passa volant. Aquestes fitxes de dominó, Sí. te les has currat tu, no? Sí, mira, això... I això deu portar temps, també. Una mica. Perquè posar totes les fitxetes aquestes, posar els adhesius, tela, també. El que costa més temps és tindre la idea. Sí, no, clar, això està. Com se t'ocorre? Doncs no sé, pensant això, què faig això? Una vegada està la idea, mira, vaig allà, trobo amb aquest todo quasi a €1, això, i després retallant les figuretes, posant aquí, que no se t'escapi ninguna, poses la cola, se t'enganxen els dits, bueno, alguna se t'ha trencat, doncs totes aquestes cosetes. Has notat una diferència entre quins jocs els pots fer amb els més grans i amb els més petits? Sí. Perquè suposo que això, hi ha jocs que uns són per primer de primària, segon, i altres deuen ser pel cicle superior. Mira, el de les cartes, el memory, els agrada sobretot de primer fins a tercer. Més que la carta i moure la peça. Els agrada anar posant tota la taula plena d'aquestes cartes i anar aixecant. Una. Després jo aquí em començo a fer alguna trampa, m'emporto alguna, li poso així, aixeco una... Bueno, jugo amb ells amb això. I els altres sí, dominó jugant en peces o cartes jugant en peces pels més grans. Però això, les boletes aquestes de la Champions, no està calenta, està freda. Els palos. I, escolta'm, això m'ho demana. Aquesta xorrada, que jo cada un plastificaré, perquè això dic, bueno, deixaré així normal i no passarà res, això serà, ho tiraré a la brossa perquè no val per res. Ostres, el piedra, paper o tijera, ja està. Has utilitzat alguna vegada això, Fernando, o alguns estris d'aquests, així pels nens o per... Creo que no tuve la idea, me falta la idea. Molt bé. Bueno, ja acabo perquè... Bueno, perquè suposo que tu també deus donar classe amb... Sí, és diferent, amb el nivell és molt més... És diferent. I el nivell també és molt més alt, evidentment. Sí, no, però muy interesante. Molt interessant, Molt interessant perquè això està molt bé, M'he carregat quasi el programa. Sí, perquè jo esperava fer unes 2 rebel·lions i em sembla que només en podré fer una. Primer de tot, el que voldria dir és que, bueno, vosaltres sabeu, ja ho he comentat alguna vegada, que jo sóc subscriptor de l'esport. I en el subscriptor de l'esport resulta que de tant en tant es surten uns petits llibrets que van al mig, que són de 2 o 3 fulles o 4 fulls, i aleshores, el dia 30 de novembre, jo obro l'esport 30 de novembre. L'aprenentatge de valors per sobre dels resultats esportius. Bé, això funciona. Dic, carai, això escacs, aquí entrem nosaltres, aquí. Ja ho crec, si entrem nosaltres. Bé, llavors posa, Catalunya celebrarà els seus primers Jocs Populars el 2018. Carai, això pot ser espectacular, no?
Bueno, i obro. Bueno, vaig obrint. Jo tranquil·lament dic, bueno, això serà una sorpresa, això em trobaré serà una sorpresa agradable. Bé, aleshores el primer full, a la recerca de la integració de la immigració a través de l'esport, molt interessant. Bueno, 5.000 persones a la celebració del 40 aniversari del Consell de l'Esport Escolar, Mollet celebra una jornada de futbol net, passem al segon full. Els Jocs Populars de 2018, referència per a l'esport amateur català. Dic, hombre, aquí ara serà quan m'emportaré la sorpresa agradable del que tinc que trobar, no? Bueno, comencem. Dels propers 15, 16 i 17 de juny del 2018, Catalunya celebrarà els seus primers Jocs Populars a Tortosa. I les diferents subseus a Sant Carles de la Ràpita, Amposta, Deltebre. Més tard, més cap al mig del full, veig que això és també per gent adulta. Gent adulta, i posa que l'esdeveniment se celebrarà a Tortosa i altres municipis de l'entorn que plegarà a uns 4.000 esportistes. Dic, carai, això funciona, tu. Bueno, més de quina manera ens podem inscriure? Bé, després el World Sport Games del 2019 posa alguna que aplegarà diferents organismes, però això ja és dintre de 2 anys, i aleshores vaig aquí i és on m'emporto la sorpresa. Quins són els diferents esports que es practicaran en aquests Jocs Esportius, no? Aquests Jocs Populars, perdó. Bueno, comencem. Futbol caminant. Bé, està bé, perquè l'explicació és que és un partit de futbol amb els jugadors caminant en lloc de córrer. El qual vol dir que està dissenyat per ajudar a persones a estar en forma. Perfecte. Continuem. Bàsquet. Home, el bàsquet és típic, això és típic. Handbol, hombre. Voleibol. Mamanet. Bueno, vaig tindre que mirar a veure què era el mamanet. Vaig agafar el Google i em poso a buscar el mamanet i diu es va fer o es va popularitzar a Israel semblant al voleibol, però amb unes normes una mica diferents al voleibol normal. I està especialitzat per les pares i mares dels nens que van a les escoles a buscar-los i aleshores els pares i mares ja es queden a fer esport en la mateixa escola. I aleshores són els seguidors, els fills són els seguidors dels pares i les mares. I això està més dirigit a les mares. Suposo que perquè les mares són les que potser són les que van a recollir més els nens que no pas els pares, no? Però bueno, això és així. Bueno, continuem. Pàdel. Bé. Shows de patinatge. Artístic, exhibició, bueno, patinatge normal i corrent, gimnàstica, ritmes i balls, Rimes i balls, imagina't tu. Jocs populars, boleros, xa-xa-xas i coses d'aquestes, no està mal. Petanca. Felicitació a la Federació de Petanca per estar aquí. Molt bé, petanca. Tenis taula. Bueno, normal, això també és normal. Bitlles. Bitlles. El que en els meus temps això se'n deien els bolos, els bolos, deuen ser bitlles catalanes, els bitlles, però bitlles. Felicitats a la Federació de Bitlles per estar aquí. Atletisme i natació. I escacs no hi és aquí. Escacs aquí no hi és. Escolteu una cosa, aviam, senyors de la federació, perquè em dirigeixo a la federació, que és evident. Heu de tenir sempre una persona a dintre de la federació que es llegeixi tots els diaris esportius. Jo sé que a molts llocs hi ha persones que sí, que dediquen un temps de la seva feina a mirar diaris. I això s'ha de saber que hi ha això. O si no, una informació que us donguin, alguna cosa s'ha de fer. El que no és normal és que hi hagin tots aquests jocs que hi ha i en aquests jocs que estan fets aquí, anunciats a bombo i platillo, no hi hagin els escacs. Després direm que si les xerrades, que si les conferències, que si assignatures obligatòries, que si no sé què, però si hi ha molta feina a fer, que no veieu que no hi ha manera de que això no interessa, i si no interessa, no sé per què no interessa, però aquí teniu molta feina a fer, senyors. Escolteu, no pot ser que no hi hagin els escacs aquí. Els escacs segurament que anirà pel seu camí, però la veritat és que em sembla malament que no estiguin els escacs en aquests jocs esportius. Bé, se'ns ha acabat el temps, m'agradaria dir bastantes més coses sobre aquest tema, però la veritat és que ja no es queda temps. Us ha sorprès que no hi hagin els escacs aquí? Sí, no. Sí, però com que ja és tan normal, doncs ja no sorprèn.
A ti no t'ha Es una sorprès? lástima. Bueno, quizás... sí, por supuesto. Es una lástima. Lo lamento más que me sorprende. Veient tots els esports aquí que hi ha, que no hi hagin aquí bons escacs. Bueno, senyors, moltes gràcies, Manel. Moltes gràcies, Fernando. Gràcies. Fins la propera setmana. I a vostès ens retrobarem la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu-siau.